Fa 25 anys que la llibreria de la Diputació està oberta i durant aquest temps hem venut uns 250.000 llibres. La llibreria de la Diputació es diferencia de les altres llibreries perquè està especialitzada en administració pública. Diem que tenim llibres únics perquè són llibres que no trobareu fàcilment en altres llibreries. Per exemple, llibres d'exposicions, museus, llibres sobre pintura, fotografia, teatre, dansa... A la llibreria tenim llibres dels parcs naturals, editats per la Diputació i per altres administracions. D'altra banda, un altre tipus de fons de la llibreria són els llibres tècnics, que són molt útils pels gestors de l'administració. A més, la llibreria és un punt de venda dels llibres editats pels ajuntaments de Catalunya. Qualsevol llibre d'administració pública que necessiteu, us el busquem. Si voleu presentar unes oposicions, a la llibreria de la Diputació tenim molts temaris i qüestionaris per estudiar-los. I si veniu a la llibreria, us podreu endur gratuïtament fullets, mapes, publicacions amb informacions molt útils. Podeu veure-les totes al nostre web diva.cat/llibreria. Us hi esperem.